Llavors ha quedat clar, la tàctica que seguirem per fer el documental? Després d'aquest esquema que m'has fet, m'ha quedat... Sí, del que hem dit. Té, Julià, mira, què et sembla? Aquest és el seu fill. El Downing, que és el seu fill. Jo em pensava que aquest havia sigut el Josep. No, aquest és. Aquest és el pare d'aquest. I ella i la seva mare van de viure a París. I aquest és l'hospital? Sí. Bé, llavors, quan hem quedat? Dilluns, em sembla que és a les 10 o així. I com es deia? L'home? En Zenó. Ell va fer el xifrer, l'hospital va fer el 1830 i pico, a mitjans, sí, la tercera dècada del segle XIX, que ja es va establir a Arenys, es va establir a Barcelona. Ell va ser l'arquitecte, va ser el promotor, va ser el pagano, i gràcies a ell, a Arenys, tenim aquest edifici tan bonic, tan emblemàtic, que no n'hi ha cap més a la costa. Ell ho va donar una ordre religiosa, però va durar pocs anys. Això va durar com a hospital, no va durar més de 10 anys. Després ja van venir a començaments de segle, el meu cosí Ferran de Pol havia vingut aquí amb en Pons Guri, després hi havia en Miquel Guri, també el seu cosí, que venien aquí, que tenen un col·legi. Això era un col·legi de monges que després, clar, amb el transcurs del temps hi va haver falange, i hi va haver aquí un desgavell. Entens? El fenomen històric dels indians el situem quan tornen aquestes primeres onades que marxen a Cuba a finals del 18 i al llarg del 19 i tornen a Catalunya a principis del 19 i al llarg de tot el segle XIX. I aquests són els indians. Llavors, històricament, es coneixen com indians els que tornen rics. La gran massa de migrants que surt de Catalunya per anar a buscar-se la vida a fer les Amèriques marxa de les comarques litorals, especialment del Maresme, el Garraf i la Selva. Arenys de Mar, per exemple, com que hi ha l'escola de pilots, és un nucli de migració molt potent cap a ultramar i d'això se'n deriva tot aquest toc d'ultramarí que té la ciutat amb tots aquests edificis vuitcentistes fets en pedra que van ser pagats per indians molt acabalats com el Josep Xifré i Casas o el Salvador Castelló de la Granja del Paraíso. Mira, sembla que tenim el Joan de Pol allà. Ai, hombre, porta'm tabaco! Home, va ser un home que va tenir sort. Va tenir sort i es va casar, va tenir un fill i encara té família. Els seus besnets encara viuen de la fortuna d'ell. Va estudiar de pilot. Ell es va inscriure de pilot i va estudiar un any. Però ell era els negocis. Això de ser marino i de pilot, ell va veure que no hi tenia per vindre. I llavors se'n va anar cap allà. Tenia un seu tio que tenia una fàbrica de curtits. Li va dir el tio, en Xifré, que anés a treballar amb ell i que l'ajudés a pujar el negoci. Tant el va pujar que l'oncle, quan es mor, li deixa tot. Aconsegueix el monopoli de les curtidories de pell i tot animal que s'escorxa a Cuba, després per tractar la pell ha de fer-ho una empresa d'en Xifré. T'imagines que et donin l'exclusiva de la compra de les pells de forrar-se. Forrar-se. O sigui que tot li anava de cara. Va fer de banquer. L'únic que potser no la va encertar
i ara és un comentari meu molt particular, és quan es va casar. Ell es va casar que tenia 40 i pico d'anys amb la filla del seu soci, banquer també, dels Estats Units. Una nena de 17 anys. La seva dona i el seu fill s'estan a París i ell torna a Barcelona, que es diu que és la fortuna més gran d'Espanya del segle XIX, on construeix els porxos d'en Xifré, que estan a l'avinguda d'Isabel II. Recordo que és més ric que en Xifré, com deia un que tenia molts diners. I sempre comparaven en Xifré com l'home més ric. Entén? Diu, aquest és més ric que en Xifré. Vull dir, ui, aquest ha passat hasta en Xifré. És un personatge que encara té esclaus quan arriba a Catalunya i que els esclaus negres els hi fa portar un barret de xarol negre on hi posa Xifré amb una placa, i el dia del seu sant, que és el 19 de març, el dia de Sant Josep, allibera un esclau cada any. Es va morir a Barcelona i al cap de 5 anys, tal com mana la llei, varen fer el trasllat de Barcelona al seu fill, Joselito, el van portar de Barcelona cap aquí i està descansant aquí a Arenys, a dins del seu edifici, perquè clar, això ho havia creat ell i ell estava diguem, enamorat de la seva obra. Encarrega construir-se un panteó a l'escultor Gomery, que és el que fa les quadrigues daurades que hi ha sobre del Palau de l'Òpera de París, i això crea un hospital de nens pobres a Arenys de Mar i amb una cripta, que és on fa un enterrament, i amb una escultura adjacent d'ell mateix, flanquejat per 2 al·legories de la caritat i la beneficència, que són els que com li guarden el repòs etern, no? I llavors, quan es mora, fa un gran seguici que surt de Barcelona amb tren i arriba fins a Arenys de Mar, i bueno, és una processó tota plena de capellans i escolans, i és una cosa increïble, hi ha unes cròniques de l'època increïbles, no? Tot el poble hi va participar, va ser havia fet una obra immensa, i Arenys es va volcar precisament per testimoniar l'efecte que sentia pel gran Xifré. De fet, segons la Carta de Salvaguarda Europea dels Drets Humans, a la qual estem adherits com a Ajuntament, contempla que els ens locals ens hem de comprometre a preservar la memòria històrica de la població del municipi, i això és el que volíem, i crec que ho hem aconseguit gràcies a vosaltres. Així vam anar corrent de veu i vam anar buscant dones nascudes entre els anys 10, 20 i 30, 1910, 1920 i 1930, a Sant Cugat o bé a altres llocs, però que van venir a passar la infantesa a Sant Cugat. Ara una senyora em deia, mira bé perquè tens el bo i millor de Sant Cugat. Jo crec que és una representació. Aquell poblet petit, que tots érem una família, que jugàvem al carrer, que tan aviat érem a casa d'una de l'altra. Avui, ara esteu jugant aquí. Vinga, que berenareu. La meva era tan valí, però berenàvem totes. Demà érem a casa d'una altra noia. Au, va, vinga, berenar. I mira, una mica de pa i xocolata petita, però bueno, que era una germanor i una família. I això ho trobo a faltar. Però, què vols que et digui? Com que tenim un Sant Cugat molt maco, i no sé, m'hi trobo molt bé. Tinc aquells records, però jo a Sant Cugat, llavors es havia de rentar el sofreig i hi havia tantes incomoditats. Hi ha tanta comoditat que la veritat, jo estic molt bé. Jo estic molt bé, Sant Cugat. Quan em deien, nen, guaita aquesta mossa com va, xicotot. Sí. És que era una mica xicotot. Que el meu germà em feia ser com un xicotot, bastant. Sí. I a més de adelantar-se al seu temps amb l'aspecte esportiu, també es va adelantar en el seu temps en l'aspecte de l'evolució social, no? Sí. Perquè quan el seu matrimoni va començar a fer aigües, vostè no es va estar per res i va dir, doncs jo em separo. Quan la tradició era aguanta, com han fet les teves mares, les teves àvies, que no han aguantat els marits. Vaig aguantar 35 anys, per això. Bé, moltes gràcies per portar-nos una mica en aquell Sant Cugat on no passaven cotxes pel carrer, només
passaven carros, on us podíeu passar tot el dia jugant com feien tots els nens i les nenes, on quan repartíem berenar era per tots els que hi havien per allà i no només pels de casa, on les nenes anaven a la vinya a portar el menjar als pares i germans que estaven treballant. Bé, gràcies per portar-nos en aquell temps. Jo la veritat és que els haig de confessar que a part de sentir-les i emocionar-me, perquè em recorden a persones molt properes a mi, els haig de dir que jo les admiro. I penso que tota la gent que estem aquí les admirem, perquè vostès han estat dones allò amb majúscules, han estat grans persones i ho són. Han estat persones valentes, la família s'ha aguantat al seu voltant, ho han passat difícil, no ho han tingut gens fàcil, a vostès la vida no els hi ha regalat res. Han viscut moments molt complicats que la gent de la nostra generació, per sort, ni ha viscut ni tornarà a viure. Jo penso que aquest exercici que hem fet amb aquesta publicació, doncs el que servirà és perquè aquesta memòria no es perdi, perquè la gent que ve darrere de vostès puguin conèixer el que ha estat la seva vida, que vostès eren felices, malgrat que hi havia dolor, també, perquè a vegades també quan recordem el passat ens recordem de les coses bones i de les no tan bones a vegades queden una mica aparcades en un racó de la memòria. I potser fins i tot aquella gent més jove que en aquest moment no demostren un gran interès per escoltar les seves experiències, potser un dia agafaran aquell llibre, el llegiran i carai l'àvia, sí que us ho tenia amagat. O quines coses tan boniques que explica aquí.